Començo a presentar i a compartir la pantalla, si us sembla bé. Ho podeu veure bé? Sí, sí, sí que es veu, Neus. Perfecte. Perfecte, doncs... Ai, perdó. Doncs, bona tarda. Som la Neus a la Universitat de Durham i jo, la Judit, que estic a la Universitat de Glasgow, i avui us parlarem del llançament de l'Escape Llull que vam fer amb els estudiants, amb l'alumnat del Regne Unit i d'Irlanda el passat 9 d'abril de 2021. Hem titulat la presentació Escape Llull, descobrint la cultura catalana a través del joc, i ara us explicarem una mica com farem aquesta presentació. Primer de tot, us explicarem què és l'Escape Llull. Ja sé que la majoria de vosaltres ja heu jugat, ja ho sabeu, però donarem 5 cèntims per si de cas algú se li escapa algun detall, i després us explicarem la contextualització, és a dir, el nostre esdeveniment, en quines circumstàncies l'hem dut a terme, no? Després la Neus us explicarà la preparació, els passos previs que vam fer perquè l'esdeveniment funcionés, i després també farà una valoració que serà barreja del que ens ha donat, el feedback que ens ha donat l'alumnat, i també de les nostres sensacions. Llavors, començaré explicant-vos què és l'Escape Llull. L'Escape Llull és un joc d'escapada virtual sobre la cultura catalana. Ja sabeu que els jocs d'escapada normalment són activitats del grup que es fan amb 4 o 6 persones, en els quals bàsicament has d'escapar d'un lloc, no? D'una sala, d'un edifici, i tenen sempre un fil conductor. L'Escape Llull seria una versió d'això, però virtual, en la qual s'han de passar pantalles d'una espècie de videojoc per arribar al final, que hi ha una recompensa. Llavors, és un joc molt cooperatiu i participatiu i que engresca molt a la gent que hi participa, no? A vegades els jocs d'escapada presencials, si hi ha algú que està molt avesat a aquest tipus d'activitats o que els agrada molt resoldre enigmes, etc., ho va fent i la resta anem seguint, no? A mi això m'ha passat com a usuària d'escape rooms. En canvi, aquest joc té un avantatge, i és que fa que tothom hagi de fer una mica la seva, no? I que després s'hagin de comunicar obligatòriament per poder avançar. Com passa això? Doncs el joc, el fil conductor és una supercomputadora, i aquesta supercomputadora s'ha transformat en un videojoc. I en aquest videojoc, cada equip que hi juga, que són més o menys 4 persones, cada equip té una terminal, perdó, té 4 terminals, i per tant cada jugador té la seva pròpia terminal. Òbviament poden compartir pantalla, però cada terminal té una resposta diferent que han de compartir per poder avançar. Llavors, d'aquesta manera es fa molt participatiu, es genera una obligació, no?, de cooperar, de parlar, i això és molt important per als nostres alumnes i és essencial perquè l'activitat funcioni i tingui l'èxit que té. Llavors, quin objectiu teníem nosaltres a l'hora de fer aquest llançament? L'Escape Llull és molt versàtil, serveix per moltíssimes coses, i a més, com que està en anglès i en català, es pot aplicar en diferents contextos, almenys per nosaltres, que tenim alumnat anglosaxó, i ho podem fer servir en diversos moments del curs, diguem-ne, no? El nostre objectiu va ser difondre els estudis catalans al Regne Unit i a Irlanda, i també captar-ne de nou, captar nou alumnat, i per això després la Neus us ho explicarà també, però vam proposar que l'alumnat ja existent portés algun company o companya que potser no feia català, no? Perquè així poguéssim tenir alumnat potencial i l'alumnat existent. Altres universitats que potser no van poder participar, per exemple, en el nostre Escape Llull, el que van fer va ser utilitzar-ho com a activitat de cloenda d'uns intercanvis amb alumnat català. Llavors, clar, depèn de la finalitat que li vulguis donar, pot tenir una utilitat o una altra, no? Això està molt bé, li dona molts avantatges al joc, diguem-ne. Llavors, ara us... Sí, sí, tranquil·la. No passa res. Ara us donaré una mica la contextualització, és a dir, el nostre esdeveniment, què va ser. El vam titular Escape Llull, Discovering Catalan Culture, i va tenir lloc el 9 d'abril de 2021, que va ser durant les vacances de Setmana Santa, més o menys. La durada va ser aproximadament de 2 hores i la modalitat va ser en línia, òbviament, a través de la plataforma Zoom, que és la plataforma que estem utilitzant ara i la que utilitza l'Institut Ramon Llull per aquesta mena d'esdeveniments. Vam tenir 29 participants i, com veieu en el gràfic, va quedar bastant equilibrat, més o menys, que hi hagués estudiants que sí que feien català, però també que hi hagués una quantitat important, 11 persones, de fet 12, perquè el parlant nadiu crec que tampoc estudia català, que no estudiaven català, no? Per tant, tenim aquests alumnes que potser algun dia estudiaran català perquè
s'han engrescat a través de l'escape llull. I bé, l'esdeveniment va funcionar. A la següent diapositiva tenim una gràfica de les universitats, una mica, bé, és igual, però perquè veieu que s'hi van apuntar, clar, va haver-hi molts alumnes de moltes universitats diferents, que això també és bonic de veure, no? Si més no. El que vam fer va ser que quan els vam convocar una hora, crec que eren les 6 de la tarda, això és igual, i llavors el que vam fer primer va ser presentar-nos i presentar una infografia de com seria l'esdeveniment, de com funcionava el joc, i perquè tinguéssim més o menys clar què faríem, no? Llavors els vam posar 10 minuts en breakout rooms amb els grups que ja havíem preparat abans i vam triar noms, per exemple, I am a Catalan, get me out of here, de Lizzie Gaudí, les guanyadores, hi havia noms de tot, alguns amb més o menys enginy, no? I llavors, quan van tornar de les breakout rooms, es van presentar, van dir, som aquests alumnes, aquest és el nostre grup i som d'aquestes universitats. I llavors ja van començar el joc. I quan van començar el joc, nosaltres simplement vam monitoritzar-los, és a dir, anàvem mirant què feien, però tampoc interveníem, no? Si no és que hi havia algun problema greu o s'havien quedat estancats, el que fos, si no, nosaltres no, només observàvem. I al final ells anaven acabant, nosaltres anàvem apuntant el temps que trigaven a resoldre, crec que vam batre un rècord, si no me'l recordo malament, el primer grup, que ara no recordo com es deien, sí, de Lizzie Gaudí, van batre el rècord de l'escape llull, i res, ens van anar donant una mica de feedback i ja quan va arribar tothom, l'últim grup va trigar una mica, més d'una hora, vam fer una mica una valoració, una posada en comú i ja van marxar. Perfecte, ja està, no, Judit? Sí, ja està. Gràcies. Llavors, jo us parlaré una mica de tot aquest procés previ que hi ha hagut per arribar al que la Judit us estava explicant ara, a l'activitat pròpiament, no? Només us desglossaré tres passos així que creiem que poden ser rellevants per si us serveixen d'ajuda i us poden ser útils si voleu replicar l'esdeveniment. Però no és ni la millor manera ni l'única de fer-ho, evidentment, llibertat absoluta. Llavors, el primer de tot que vam fer nosaltres va ser fer una prova, és a dir, provar l'activitat per dues raons principals. Primer, per detectar si hi havia possibles problemes, ja que era la primera vegada que es posava com en pràctica la versió anglesa. I nosaltres vam contactar amb dos amics que no sabien català i vam, doncs, fer l'escape llull de nou per veure això, si calia esmenar algun tipus d'element de la traducció, etc. I en principi no hi va haver problemes rellevants. Llavors, això potser no caldrà tornar-ho a fer, doncs ja ho vam fer. I a més també ens va servir per una altra cosa, que és refrescar la memòria, perquè ja ho ha dit la Judit, que crec que la majoria coneixeu l'escape llull. Crec que la reunió de professors en Víctor deia que és l'únic que no l'ha fet, però a part d'en Víctor diria que tothom ho sap, els nous també l'han fet. Però de totes maneres, jo no recordava pràcticament els diferents passos i és veritat que si has de fer l'esdeveniment i has de poder contestar o ajudar els participants, va bé refrescar i saber una mica quins eren els passos, fins i tot potser apuntar-te algun password, etc. Llavors, creiem que potser és un consell que us pot ajudar. El següent pas que vam fer va ser definir a quin alumnat anava dirigit, que la Judit ja us ha explicat que hi havia tant estudiants de català de tots els nivells, perquè com que eren anglès, no ens importava. I també estudiants que no coneixien el català, però que potser estaven vinculats al Departament d'Hispàniques o feien espanyol, etc. Llavors, per arribar a aquest target, no, diríem, com podíem contactar-hi, quina era la millor manera? Doncs, bàsicament, a través dels companys, no, de la xarxa UK Irlanda, són els millors aliats que tenim, i la difusió la vam fer amb l'ajuda també del cartell que fan els de comunicació del llull, que després us ensenyaré, i creiem que vam arribar a tothom a qui volíem arribar. Llavors, el que sí que és important dir és que, com ja us ha explicat la Judit, la data que vam seleccionar era una data una mica complicada perquè el segon trimestre / semestre del Regne Unit i Irlanda, cada universitat té uns calendaris molt diferents. Llavors, hi havia universitats que estaven de vacances, hi havia universitats que estaven fent exàmens, d'altres que estaven amb les classes de final, de trimestre o semestre. Llavors, patíem una mica, teníem por de no arribar a gaire gent. Llavors, és per això que vam decidir afegir un incentiu, perquè és veritat que hi ha activitats que si es fan en petit comitè no hi ha problema, però en aquest cas estem parlant d'una competició en equips de 4 persones, per tant necessitàvem uns mínims. És per això que ens vam posar en contacte amb l'Anna Castanyer, de Llull,
que ens va aconseguir uns codis gratuïts, és a dir, uns codis per una subscripció gratuïta de 3 mesos a Filmin. Llavors, això ho vam fer servir com de reclam i el donàvem a tothom qui vingués a l'esdeveniment. Només per participar ja van rebre aquest codi. Llavors, una vegada més, això depèn de la situació de cadascú i podeu decidir si us fa falta aquest incentiu o no, però de totes maneres també podeu utilitzar aquest codi com a premi. Potser no per donar-ho a tothom, però sí per fer aquest reconeixement als grups guanyadors. Nosaltres, com que ja donàvem el codi a tothom, aquest reconeixement el vam fer a través d'un diploma que també ens va fer l'equip de comunicació, que ara us l'ensenyaré. Llavors, aquí teniu el pòster de la difusió. I aquest és el diploma del qual us estava parlant ara. Aquest és, per exemple, el del primer premi. Ho vam fer arribar als 3 equips guanyadors perquè ens semblava que sí que era important donar alguna cosa a aquells que havien guanyat, no? Com per donar una mica de sentit a la competició. Llavors, dit això, passem a l'últim pas d'aquest procés de preparació, que és la inscripció, el procés d'inscripció. Nosaltres és veritat que teníem una restricció de participants, precisament ens venia donada per això que us comentava dels codis Filmin. Potser no fa falta en futures edicions. Però bé, i de fet a nosaltres tampoc ens va afectar perquè al final no vam arribar al número màxim de codis. Vull dir que crec que no seria necessari fer-ho. El que sí que potser és important destacar és que en el formulari aquest d'inscripció, que era un formulari en línia, nosaltres donàvem l'opció als participants que s'apuntessin individualment o per parelles. Creiem que fer-ho per parelles, o sigui, donar aquesta opció, té 2 avantatges. O sigui, per una banda, doncs, pots fer que arribis a més gent, perquè un estudiant de català rep el missatge i convida un amic, que potser no està ni vinculat amb espanyol, català o hispàniques. Per tant, tens una persona més. I per altra banda, tenint en compte que l'alumnat anglès és com molt tímid, molt introvertit, perdó, doncs creiem que ho fas una mica menys intimidant, perquè ells s'apunten i ja saben que tenen una persona de confiança que anirà amb ells al grup, ja són 2. Per tant, també creiem que fa que la gent es pugui apuntar més fàcilment, no? I això ho deixem com a recomanació perquè realment va anar bé, jo crec. I per últim, una cosa que pot semblar una mica més bàsica, nosaltres vam fixar una data límit també d'aquest procés d'inscripció amb prou antelació com per tenir temps d'organitzar els equips, perquè sembla que no, però hi ha molta feina en fer que els equips siguin equitatius. Nosaltres volíem combinar universitat, nivell, saber català o no saber-ho, i a vegades posem la inscripció ben bé el dia abans i potser en aquest cas cal deixar unes hores de marge, uns dies de marge fins i tot. Llavors, ara sí, ja diguéssim que anem acabant, perquè en el fons només us volem com presentar una mica el producte. I ara que ja teniu tota la informació de com va ser l'esdeveniment, l'execució de l'esdeveniment i també la preparació, volem fer una mica de valoració final, presentant-vos o explicant-vos alguns dels entrebancs o coses que potser ara canviaríem i també explicant-vos una mica quines han sigut les impressions de l'alumnat i quines valoracions n'han fet. Llavors, primer de tot, comencem amb els entrebancs. Van tenir un petit problema a l'hora de fer la difusió a les xarxes socials i és que la nostra activitat, com que era aquesta prova pilot, era molt restringida. Anava dirigida a estudiants universitaris del Regne Unit i Irlanda. Llavors, a l'hora de fer-ne la difusió, això no va quedar clar i vam tenir com inscripcions inesperades. De fet, crec que la René ens podria parlar de la seva experiència, però clar, vam tenir tota una gestió extra, una feina extra, d'haver de contactar amb la gent que s'havia inscrit, disculpar-nos que no podien participar perquè era una prova pilot més limitada, no? Per tant, per evitar aquest embolic, sobretot, deixar molt clar si l'enllaç de la inscripció es pot fer públic o no a les xarxes socials, que a vegades són coses que se t'escapen o que no hi penses, i també, sobretot, deixar molt clar a qui va dirigit, si se'n fa publicitat. Llavors, a més d'aquestes inscripcions inesperades, evidentment vam tenir absències inesperades el dia de l'esdeveniment. I no estic parlant d'una o dues, estic parlant que vam tenir 3 grups menys. Llavors, què passa? Que això ens va fer perdre una mica de temps, perquè vam haver de gestionar i reorganitzar els grups al mateix moment. I vam estar una mitja hora intentant doncs, solucionar-ho. I això em porta al tercer entrebanc, que és la durada de l'esdeveniment. És a dir, creiem que es va allargar una mica massa precisament per això, perquè vam
perdre uns 30-40 minuts al principi esperant que tothom es connectés, que tothom tingués connexió a internet i després refent els grups de tota aquesta gent que ens havia anat fallant, no? I per últim, com qualsevol activitat en línia, vam tenir petits problemes tècnics que s'escapen del nostre control. En el nostre cas només va ser una persona que no va poder seguir amb l'activitat perquè no tenia, va tenir problemes de connexió a internet. Nosaltres no hi podíem fer res, però clar, és una absència més que se suma a totes aquestes altres absències que ja us deia. Per sort, jo crec que ens en vam sortir prou bé, oi, Judit? I realment també ens en vam sortir gràcies a l'ajuda d'altres companys, altres professors, que els teníem allà de suplents, perquè ja havíem contactat amb ells amb antelació, i això també, com a consell, crec que val la pena recordar-ho, i és que heu de tenir una mica un pla B i tenir persones extres per si les heu d'afegir als grups, que no quedi la cosa molt, molt coixa, no? Però, com ja he dit, crec que va anar tot molt bé. La majoria de professors que érem allà i estudiants vam coincidir en que s'havia creat com un ambient com molt amistós, no sé, molt relaxat, o sigui, realment va ser, eren dues hores, però hi va haver com molt, molt bon rotllo, no? Era com una sensació xula, jo crec. I aquí us hem deixat un parell de comentaris d'estudiants, perquè veieu una mica que realment els va agradar, s'ho van passar bé i van valorar l'esdeveniment. És veritat que la Judit ja us ha comentat que en el mateix dia de l'esdeveniment vam tenir una mica de retorn, perquè mentre anaven tornant els dèiem, què us ha semblat això? Ha sigut fàcil, difícil, us ha agradat? Però també vam decidir que els enviaríem un qüestionari posterior per saber una mica quines eren les seves opinions i quina havia sigut la seva percepció. Cal dir, però, que no va tenir gaire èxit. Només ens van contestar 8 persones, per tant, no és representatiu. Però sí que creiem que val la pena mencionar doncs, que el vam fer i que hi va haver comentaris positius. I també volíem destacar les respostes a aquesta pregunta, que era "I am more interested in Catalan culture and language now", que, com podeu veure, la majoria van contestar 4 o 5, pràcticament, no? 5 era el màxim, de l'1 al 5, del 0 al 5, vaja. Llavors, creiem que l'objectiu que ens havíem plantejat al principi, que era aquest de promoure la llengua i cultura catalanes, fer créixer aquest interès, creiem que el vam aconseguir una mica basant-nos en aquesta petita mostra, no? Per tant, us animem a fer-lo servir perquè creiem que realment funciona. Caldria veure si realment té un impacte en, per exemple, les inscripcions, no? Si aquestes persones s'inscriuen a fer català o no, però això també se'ns escapa una mica de les mans i tampoc ho podríem fer. Però, de totes maneres, crec que és una eina, creiem, vaja, que és molt interessant, útil, ens va funcionar i això, us animem a fer-la servir. I, bàsicament, això seria tot el que us volíem explicar. Moltes gràcies per escoltar-nos i ara obrim una mica un torn de preguntes. Però també ens agradaria que no ens centréssim només en l'Escape Llull, crec que n'hem parlat i l'hem mencionat bastant, però també si teniu altres experiències de captació d'estudiants, dinamització dels estudis catalans i les voleu compartir, tot i que el dimarts també vam dedicar temps a parlar-ne, doncs bueno, potser ara és el moment també de fer-ho, si us sembla bé. Llavors, si voleu, deixo de compartir la pantalla. I així ens veiem tots. Ai, no havia vist que hi havia missatges al chat. No sé si... Si no era... Preguntaven si havíem fet l'Escape Llull, però ja està resolt. Podeu escriure les preguntes al chat si voleu, o podeu obrir el micro. Endavant. Sí, o també si voleu comentar-nos la vostra experiència amb l'Escape Llull, si el faríeu servir o no, si teniu ganes de fer-lo servir com a eina per promocionar els estudis catalans o no. Quan, precisament per això, quan dieu que funciona també com una eina de captació i vosaltres el vau fer el dia 8 d'abril, és a dir, era mitjan semestre, oi? Captació més aviat per l'any que ve. O l'utilitzaré també com a, per exemple, una eina pel, de cara al setembre, quan es fa la reunió amb totes les altres llengües i es presenta el curs. En quin moment seria més idoni presentar-lo? Judit, si li vols. Sí, o sigui, jo crec que és una eina òptima per fer justament abans que comenci el curs, quan encara es poden matricular. Nosaltres, com que era una prova pilot, també ho vam fer quan vam poder, no? Però sí que crec que seria molt positiu poder-la fer quan hi ha portes obertes o... Sí, open days, no es diuen? Neus? Sí.
Sí, quan hi ha les portes obertes o quan encara es poden matricular, no? Perquè pot ser que algun alumne digui ai, l'any que ve m'hi apuntaré, no? En el nostre cas que ho vam fer a l'abril, però si ho fem potser al setembre o just abans de començar les classes, aquesta persona potser diu m'hi apunto ara, no? I llavors... Però clar, això és el que deia també la Neus, que no podem saber ben bé l'impacte que tindrà perquè ella no serà a la universitat per veure-ho, jo tampoc. Els meus alumnes fan un any a l'estranger abans d'apuntar-se a català, no ho sabrem. També és veritat que hem dit captació, però també és fidelització una mica, perquè doncs, els estudiants, nosaltres ara que tenim a segon i a quart, doncs potser un estudiant que ve a segon a fer aquest esdeveniment, que s'ho passa bé, que més ve amb un amic, que potser també s'interessa pel català, doncs potser l'engresques menys a continuar. Exacte. També està bé fidelitzar, perquè després de quart hi hagin números més grans, no? També. Les preguntes són totes en anglès, oi? Jo, per exemple, faig docència a França. No sé si això seria un problema. Hi ha l'opció catalana, Sara? 100% catalana. 100% català, però clar, llavors tens el risc que si vols convidar estudiants que no coneixen el català, clar. Per això hem dit que és molt versàtil, que va dir la Judit al principi, perquè realment s'adapta al que vosaltres necessiteu. Clar, és a dir, per nosaltres el fet que estigués en anglès també ens era un avantatge, no? Però si no, també ho pots fer servir com una eina de final de curs o alguna cosa així, per exemple, com el que van fer amb els intercanvis, no? Una eina de cloenda d'aquesta activitat que havien fet durant tot el curs. Doncs. Exacte. I ho pots fer en català, llavors. Exacte. L'Anna, no sé si has aixecat la mà, no? Sí, només volia dir que com a eina de captació, clar, no, la captació no es pot basar només en una eina. O sigui, això és una coseta més, un carmelet més, per fer-nos conèixer, per dir, ostres, aquests catalans què fan, no? En aquest sentit és la idea de l'Escape Llull i també com per acompanyar més cosetes que vosaltres mateixos ja aneu fent. És una ajuda més per la captació. Però no diu l'Anna, també serveix que et coneguin a tu com a professor, professora, perquè és el que us deia, que es va crear com una atmosfera molt divertida entre els estudiants, que no, la relació estudiant-professor, vam fer bromes amb això dels títols del grup, també. Vull dir que també serveix perquè et coneguin i potser un estudiant d'espanyol diu ai, mira, aquesta noia m'ha caigut bé, doncs l'any que ve a veure si m'apunto a la seva classe, no? O com a cohesió, per començar les classes, si encara no coneixes massa els teus estudiants o no es coneixen entre ells, és una manera de començar a crear un bon ambient. Sí, exacte. Perdó. La René va tenir l'experiència al campus i llavors, clar, a vegades es va trobar que amb estudiants inicials els hi va costar una miqueta, no? Nivells baixos. Bé, he de dir que fins i tot a mi em va costar una miqueta algunes preguntes. Però també he de dir, en la meva defensa, i en la defensa de la Neus i la Judit, que era el meu primer escape room. Per tant, no hi tenia experiència, no? També s'ha de dir això. Però molt bé, molt, molt bé, escolta, vaig quedar impressionada tant com està ben muntat això, així que enhorabona. Això és curiós perquè en Pol també diu que és difícil l'escape llull, i en canvi jo no hi estic d'acord, crec que no ho és, i això també depèn una mica això que jo deia, es pot utilitzar Google, és evident que potser no el coneixen Ramon Llull, però per això hi ha Google, per mi no és una restricció, però una vegada més, cadascú, si teniu estudiants a nivell més avançat i els voleu posar més a prova, els hi podeu prohibir l'ús de Google, no? Però, vaja. Jo crec que... Sí, amb això que deia la Sara, jo el que volia dir és que ens vam plantejar de fer-ho en altres llengües. L'únic és que, com que era també per nosaltres la primera experiència, és a dir, vam dir, bueno, provem-ho, a veure què passa, i va bé això vostre, i vam dir, bueno, fem-ho en anglès, potser igual podem fer-ho en alguna altra llengua. Sí, ara estem pensant, ja us ho vaig dir, en una eina més pròpiament de captació, i per tant subscric el que ha dit tant l'Anna com la Judit i la Neus, vull dir, no ho enfoqueu com una eina de captació, perquè és veritat que per captació la gent que no sap res pot ser una mica complicat, però en canvi és una eina que us ajudarà molt a moltes coses, us pot ajudar molt a moltes coses, llavors aquí està perquè la fem anar i ho provem, no? També podem més endavant ampliar, canviar algun mòdul, és a dir, ara que ja ho tenim fet, i que sembla que funciona, ja dic, perquè per nosaltres també era una prova, no? Podem intentar fer alguna altra cosa. Una altra cosa, vull dir, dins del mateix Escape Llull, Vull dir, fer un altre, això en comptes d'anar amb els barquets amunt i avall, doncs anar, no sé, a un altre lloc, jo què sé, o fer una altra prova. Ja ho veurem, no ho sé. També us pot servir per això, per quan feu alguna cosa amb altres profes, ara que diu la Sara això, ho ensenyaré a altres profes, no? Altres profes del departament, vull dir... Per això, per donar-vos a conèixer. Jo crec que està bé, no és gaire complicat i
no, fins i tot per conèixer, perdó, fins i tot per conèixer una mica el perfil tant dels vostres estudiants com de la gent que ho fa. Això també és molt curiós de veure. Els rols que van agafant cadascú, no? A mesura que van jugant. I de fet, quan nosaltres els preguntàvem també quina prova us ha agradat més, que depèn molt, eh? Cada persona, o sigui, no n'hi havia tampoc una que fos, és que a tothom li ha agradat aquesta. Hi havia gent, la dels barcos, la de les... O sigui, que vull dir que al final tothom hi ha un moment o altre que s'hi enganxa, no? Perquè és com molt... Depèn molt del que t'agradi, però està molt bé. Bé, doncs no sé. Moltíssimes gràcies per venir. No, res, només això. Si no hi ha més preguntes, doncs moltes gràcies per venir, per escoltar-nos. I res, que va ser un plaer fer-ho i que creiem que va tenir molt bona acollida en general, que ja ho ha dit la Neus abans, eh? Però estem bastant contentes del resultat i esperem que si ho proveu més endavant, amb l'objectiu que sigui que teniu, que tingueu molt d'èxit també. Segur que agradarà, segur. Sí.